Moltes gràcies, presidenta, diputats, diputades. El 38,4% dels habitants de Vilademuls, un municipi del Pla de l'Estany, tenen estudis superiors. A Catalunya, la proporció és del 31,8. A Òdena, un municipi de la comarca, com sabeu, de l'Anoia, hi ha tants vehicles com habitants. 3.681 veïns i 3.623 automòbils. En el conjunt de Catalunya, en canvi, hi ha dos vehicles per cada tres persones. Els 186 veïns de Prat del Comte, a la Terra Alta, generen cada dia 1,2 kg de brossa, si bé el 57% d'aquests residus van per recollida selectiva. En mitjana, els catalans fem més brossa que a Prat de Comte. Fem 1,4 kg per persona i dia, però només el 45%, va per recollida selectiva. El PIB d'un municipi que tots n'hem parlat molt darrerament, el PIB del municipi d'Alcarràs, el Segrià, és de 238 milions d'euros, o el que és el mateix, 25.200 euros per habitant. Aquesta xifra equival només al 77% del PIB mitjà per habitant en el conjunt de Catalunya. Les dades que els acabo de donar d'aquests municipis de Catalunya les he buscat aquest matí mentre es preparava aquestes paraules. La cerca ha estat ràpida, senzilla i molt intuïtiva. La informació desagregada per municipis correspon a un dels 5 serveis de síntesi estadística que publica l'IDESCAT, anomenat els municipis en xifres. Aquest servei és un dels més visitats entre tots els que ofereix aquest institut. En realitat, podem qualificar d'èxit tot el conjunt de serveis que proveeix l'Institut d'Estadística de Catalunya. Si més no, això és el que ens diuen precisament les dades estadístiques. Entre el 2016 i el 2020, el nombre de visites al portal de l'IDESCAT va passar de 1.300.000 visites a 2,5 milions. En el mateix període, el nombre de visitants es va doblar, de 870.000 visitants el 2016 a 1.766.000 el 2020. Cada dia, gairebé 5.000 persones accedeixen a la web de l'IDESCAT i cada dia de l'any, cadascuna d'aquestes 5.000 persones fa prop de 5 consultes. El projecte de llei pel qual avui els demano el seu suport ha d'aprofundir encara més en aquesta excel·lència en el Servei d'Estadística de Catalunya. El text que els presentem significarà, si aquest Parlament l'aprova, un pas endavant molt important amb la innovació i l'ampliació de l'abast de les dades estadístiques del nostre país. La llei del nou pla 2023-2028 ens permetrà ampliar l'obtenció de dades, incorporant-hi noves fonts administratives i també privades, com ara les procedents de l'Agència Estatal d'Administració Tributària, la de la Comissió Nacional del Mercat i de la Competència, o de diverses entitats públiques i privades de transport de passatgers, per posar-los tres exemples. El nou pla també ens permetrà disposar d'informació agregada sobre les empreses amb un detall sectorial exhaustiu i amb dades molt actualitzades. I això ens oferirà un coneixement de la realitat econòmica del país encara més exacte del que tenim avui. El pla, he de dir-los que contempla millorar significativament la producció d'informació sobre el mercat de treball, que és un dels temes que crec que hem de fer més èmfasi en aquests moments. Podrem fer a partir d'ara aproximacions molt més ajustades dels salaris a nivells diferents de l'àmbit del territori a partir de bases de cotització de la Seguretat Social.
En aquests moments, aquestes aproximacions les estem fent amb enquestes anuals i, com poden comprendre, amb dades que només tenim un cop l'any, les dades que obtenim són molt menys exactes. També en l'àmbit laboral podrem conèixer molt millor la mobilitat dels catalans per motius professionals. A més de tot això, el pla preveu explorar, experimentar i innovar en el tractament de les dades. Per exemple, la informació agregada sobre l'ús dels telèfons mòbils o sobre l'ús dels títols del transport dins del país ens ajudarà a tenir un coneixement més acurat de la mobilitat de la població. També podrem tenir informació més exacta sobre una de les principals indústries del país, el turisme. Podrem accedir a dades procedents de 4 plataformes digitals gràcies a un acord que hem signat amb l'Oficina Estadística Europea. He començat aquesta intervenció amb unes dades que poden semblar, i potser els semblen, anecdòtiques sobre 4 municipis de Catalunya. Poden semblar-ho, però no ho són en absolut. El màxim nivell de desagregació de les dades és el que permet el màxim nivell de focalització en les polítiques. Per això, el pla contempla oferir informació fins al nivell dels micropobles i ampliar el que ja s'ofereix de l'àmbit rural i de l'àmbit de la muntanya. I tot això per una raó. Penso que la informació estadística és decisiva a l'hora de dissenyar polítiques públiques. Són les dades, i només les dades, les que ens diuen on realment tenim un problema. I només les dades ens diuen si les polítiques que hem dissenyat per tal de corregir aquest problema funcionen o no funcionen. Són les dades. Precisament per això el pla proposa facilitar encara més les activitats de recerca científica, simplificant en els investigadors l'accés a les dades i afavorint l'avaluació de les polítiques públiques per part d'agents independents. Senyores diputades, senyors diputats, el sistema d'estadística de Catalunya, que té en l'Institut d'Estadística la seva pedra angular, està fent una feina esplèndida. Jo considero, de veritat els hi dic, un servei públic de primera necessitat per dues raons. Per una qüestió de transparència amb la ciutadania i per una qüestió també de fiscalització de l'acció de govern. Aquest pla que presentem per la seva tramitació parlamentària aprofundeix-se des de la independència i el rigor científic en totes dues línies, la transparència i la fiscalització. Els demano, per tant, que vulguin facilitar-ne el seu tràmit i que a partir de l'any vinent puguem disposar d'un nou pla estadístic pels propers 5 anys. El pressupost de l'IDESCAT per aquest any 2022, si em permeten recordar-ho, el pressupost de l'IDESCAT és de 8,2 milions d'euros. 8,2. El pressupost de l'Institut Nacional d'Estadística és de 193 milions d'euros. La plantilla de l'IDESCAT per aquest any 22 és de 101 persones. La plantilla de l'Institut Nacional d'Estadística és de 4.000 persones. Moltes gràcies, senyores i senyors diputats.